vacunes, et protegeixes a tu i als altres. La vacuna permite que sigas sano y la vacuna permite que no sea generador de enfermedad en aquellas personas que ya están ingresadas y que, por tanto, tienen más riesgo de comprometer seriamente su salud en caso de contagiar una gripe. Yo creo que ese es el motivo que nos mueve. Sigo sano y permito que los demás estén lo más sanos posible. Esa es la vacuna antigripal. La única contraindicació per no vacunar-me seria ser al·lèrgic a algun component de la vacuna o tenir més de 38 graus de febre. Tot i que la grip pot ser una malaltia greu, fins a 3/4 dels casos es poden donar sense símptomes. Llavors la persona pot transmetre la grip als seus pacients sense saber-ho. La recomanació de vacunar-se no prové de les companyies farmacèutiques, prové d'organismes oficials, de societats científiques, de moltes societats científiques arreu del món i està basada en l'evidència científica. La grip és una malaltia greu. De fet, aquí a l'hospital, a les UTIs, ingressem cada any pacients per la grip i, per tant, és una malaltia greu perquè tenen motiu d'ingrés a UCI i aquests pacients, o alguns d'ells pacients, poden arribar a morir. Per tant, hem de dir que la grip és una malaltia greu. La vacuna de la grip és la millor de les opcions que tenim en aquests moments per prevenir-la, per reduir l'entorn i fer que globalment hi hagi menys grip, i crec que donar la importància de la malaltia en si és la millor eina, sens dubte, que tenim ara per combatir-la. El personal sanitari s'ha de vacunar perquè està en contacte amb personal de risc. La vacuna de la gripe no puede de ninguna de las maneras causar la gripe porque las vacunas que utilizamos no contienen microorganismos vivos y por tanto es absolutamente imposible. Otra cosa es de que uno pueda vacunarse y coincidentalmente tenga una infección por algún tipo de microorganismo y se confundan las cosas. Pero insisto, la vacuna de la gripe es absolutamente imposible que cause la gripe en cualquier circunstancia y para cualquier persona. Quins efectes adversos pot tenir si te vacunes de la grip? Doncs pots tindre uns efectes locals, doncs envelliment o una mica de calentor, o simplement doncs una mica de mal de cap. Durante la campaña de la gripe, nuestra unidad móvil pasa por todos los servicios y por todos los turnos del hospital. Y también nos puedes encontrar en Salud Laboral, el horario de 8 a 5 de la tarde. Y si con todo esto no te has vacunado, siempre puedes llamarnos por teléfono e iremos a vacunarte. Te espero. La millor decisió, la millor protecció és vacunar-se.